Resulta que la tercera llengua més parlada del món, després del xinès, mandarí i l'anglès, és el castellà, àlies espanyol, parlada per 500 milions de persones de tot el món. La llengua castellana, preciosa, com totes les llengües, és la segona llengua estrangera més estudiada arreu del món, darrere l'anglès. I són milions els estudiants que volen aprendre-la en escoles i universitats de més de 90 països. Doncs bé, segons una sèrie de llumeneres nacionales espanyolistes, resulta que en l'actualitat la llengua castellana i o u espanyola està a punt de desaparèixer. Diuen que l'estan silenciant. Es diu que hi ha una gent a la que anomenen el contubernio pancatalanista separatista, que vindríem a ser els membres de la minoria nacional catalana, que són com un virus o com una plaga que dissol i fa desaparèixer la llengua castellana en un lloc concret del món. Aquest lloc concret del món és Catalunya, incloent la zona d'extensió de la plaga a la que els catalanoparlants anomenem els Països Catalans. Denominació que, a més, fa embogir els nacionalespanyolistes quan escolten aquest nom. Els que afirmen aquesta bajanada sense cap base d'estudi sociològic que aguanti les seves mentides són gent de l'estil del Vargas Llosa, un senyor que renega de la seva pròpia cultura d'origen indígena peruana. Escriu aquest intel·lecte: el español, idioma universal, está hoy disminuido, silenciado, preterido ante lenguas locales que hablan minorías. La campaña contra el español en la tierra donde nació Cervantes sigue en marcha. Y yo continúo. Queridos amigos de la fauna ibérica, ante el espectáculo de la inminente desaparición y extinción de una de las especies más amenazadas de la tierra, la lengua española, solo puedo lanzar este grito de desesperación. Debemos salvar el castellano en los autodeterminados países catalanes, como quien salva otras especies españolas, como el lirón cateto, la aznarconda y el Felipesaurus rex.